A Aielo de Malferit segueix homenatjant la figura de Guillem Agulló. Si fa uns dies es presentava la novel·la documental Guillem, de Núria Cadenes, el passat diumenge l'Auditori Municipal acollia, amb la col·laboració de la Filmoteca i l'Institut Valencià de Cultura, la projecció de la pel·lícula La mort de Guillem, de Suïca Films, dirigida per Carlos Márquez Marcet i interpretada per Jani Collado, qui dona vida al jove Guillem. La pel·lícula va sorgir perquè el director coneixia la família, coneixia els pares, i volia portar la història de la lluita dels pares de Guillem, la volia portar a la gran pantalla, i va estar molts anys parlant amb ells per a veure quals eren els temes que se podien tractar, quals no, i ahir després va preparar-lo tot, va fer la pel·lícula, i la pel·lícula tracta més que de Guillem i més de la part en la que va passar tot, tracta més de la lluita i de com porta el dol la família els anys després de la mort del seu fill i com és el dia a dia des d'una família trencada per la mort d'un fill, que és molt important. Un desafiament per a l'actor a qui el paper li va arribar quasi per casualitat. Vaig anar per a fer a veure si m'agafen d'extra, i per allà per darrere treballa ese dia, que està molt bé també, i coneix el món del cinema per dins, a veure com se fan les pel·lícules i tot això, perquè sempre m'ha agradat moltíssim el cinema. I els dos dies me trucaren i em van dir: és que ens agrada molt la idea de que sigues tu el que posa la cara de Guillem Agulló. I clar, va ser com: ostres, això ja no me l'esperava i tinc que plantejar-me-lo. I així ho va fer. En València la figura de Guillem és una figura molt important des de fa ja moltíssims anys, i sempre està ahí com present, esa lluita i esa com dir-lo, és com un màrtir d'una lluita. Aleshores, per a mi era una forma de tractar-lo des del respecte i sobretot de dir: ostres, de fer-lo bé, perquè vaig interpretar un xiquet que a València ha sigut molt, molt querit. I és que Guillem Agulló i Salvador és tot un emblema de la lluita antifeixista. Tenia només 18 anys quan va ser assassinat a Montanejos la matinada de l'11 d'abril de 1993. El seu cas va marcar una generació sencera de joves i la seva figura ha esdevingut un símbol de llibertat, símbol que ara replega Aielo de Malferit en la recta final de la seva capitalitat cultural valenciana 2022.